Doncs avui ens som aquí per presentar l'últim llibre de, Nano Riols, que de fet tots vosaltres ja el coneixeu, perquè crec que és el tercer llibre que presentem aquí a la Biblioteca de Manlleu. Tots aquests llibres que ha anat publicant últimament hi ha molt de reflexió, molt de pensament, molt nan, i aquest també continua per aquesta mateixa línia. Però en aquest cas, el llibre parla sobretot de, del paper de l'espècie humana en el món. Que déu-n'hi-do, és un tema transcendental. Entre aforisme i aforisme hi trobem també uns petits relats que a vegades són homenatges o recordances de persones estimades per en Nan. I altres vegades són comentaris a textos llegits. Entremig dels textos hi ha incorporat també unes il·lustracions, que són aquestes que ara us comentava ell, totes fetes per ell mateix, fins i tot la foto de l'autor del llibre, aquí la solapa, també està feta per ell, és un autor melena, ja veieu que és igual, que és una picada d'ull i un enriure-se'n també una mica d'un mateix, Doncs aquestes il·lustracions ens recorden molt les pintures prehistòriques dels nostres ancestres i suposo que és una clara intenció a dir-nos que el progrés no ens ha ajudat a avançar com s'hauria esperat. Com pot ser, un dels primers temes que se m'acudeix de parlar és el paper repressor i moralista que ha tingut l'Església. En Nan es manifesta clarament indignat amb els déus, en general. En realitat, jo només demanaria per ells el respecte que jo tinc per ells, que ells el tinguessin per mi. Hi ha també una altra frase que diu: parlar d'esperança és inútil. Què hem de fer, doncs, nans? Llençar la tovallola? Nosaltres no hi podem fer res, perquè mentre avui tindríem d'estar parlant d'aviam què fem com a espècie humana, com a col·lectiu, com a tots plegats, per pensar en la innocència dels fills, la innocència dels boscos, dels animals i de plegat, doncs el gran problema és a veure si se salva un règim del 78, la distribució de ministres, i aviam qui és vicepresident, 23 ministres, salvar una monarquia, o sigui, estem al segle XIX, al segle XX. Jo estic a favor de l'autodidacta que ha estudiat i el que no ha estudiat, però és autodidacta, perquè pot haver estudiat el que li interessa, perquè no necessàriament s'ha d'estudiar la carrera, una carrera, no. Faig una crítica molt gran als que només es dediquen a estudiar per guanyar oposicions i treballar a l'administració o fer de jutges o anar escalant, perquè aquests no aporten absolutament res. A mi el que m'ha fet pensar, no?, és que aquest llibre, més que tancar temes, obre preguntes. I que és un llibre que es llegeix ràpid, però es paeix lentament. De fet, algun dels aforismes et tornen al pensament com l'all, perquè al cap d'una estona penses: realment ha dit això? Les paraules ofenen els astres. O sigui, des de l'univers la nostra veu és inútil. Les guerres les guanyen sempre les mosques i les formigues. O sigui, no en guanyem cap nosaltres. Les mosques i les formigues, quan hi ha hagut una guerra, morts i tot plegat, encara són allà. Costa d'entendre veure un caniche fent de psicòleg, que és el que estem veient en aquest moment, que tots els gossos fan de psicòleg. Si organitzem el caos, res no canviarà, perquè ja hi vivim, en el caos. Llavors, la presó per les dones, la presó per la quitxalla, la presó pels homes, la gàbia pels ocells, la cadena pels gossos i la crueltat infinita. Aquesta és una realitat que veiem cada dia. Déu ens ha fet desgraciats. Són els diners que empobreixen la humanitat sencera. Llegeixo els amics, perquè diu: només som lliures quan els altres són lliures. Aquesta és una realitat. Jo anava a buscar uns petroglífics que m'havien dit que hi havia en la frontera d'Argèlia i tot plegat, i he portat una dent de les que vaig treure d'allà. Llavors, després, una dent de tauró. I al mig, tot plegat,
fa com una espècie de llac que pot tenir 2, 3, 4, 5, 6 quilòmetres, net com això d'aquí, net com així, que, i allà ja vaig trobar aquesta punta de fletxa. I aquesta punta de fletxa, esclar, podria tenir, doncs, si parlem de 200.000 anys, doncs és igual, com si en té 100.000, com si en té 50.000.